Bé, molt bon dia a tothom. M'agradaria abans que res que entenguéssiu que és una situació no massa simple per mi. Però intentaré fer-vos a 5 cèntims del que sento i així poder entendre el que vulgui les raons. En primer lloc, voldria dir que lamento profundament la incertesa que he generat durant tot aquest temps sobre la meva continuïtat i no. Probablement va ser una errada, cosa que assumeixo, no escoltar la gent que tant estimo, que m'aconsellava que estigués 2 anys o firmés 2 anys com a entrenador per evitar tot això que ha passat durant aquest de temps, la incomoditat dels meus jugadors, preguntar-los cada dia, fer debats, que semblava que aquesta sensació que em feia de pregar, que em feia... Com per dir, a veure si d'una vegada ja decideix. Però sempre he volgut, des del primer dia, deixar molt clar contractes molt curts, perquè sé que l'exigència de ser entrenador del Barça, primer com a jugador que vaig veure els meus entrenadors, després amb la meva pròpia pell i com ho sento, perquè entenc que la gent no ha d'oblidar mai que entreno a casa meva i això hi ha un plus afegit molt, molt, molt gran. Sempre he pensat que les coses en aquesta situació s'han de fer en el més curt termini. 4 anys és una eternitat per ser entrenador del Barcelona, és una eternitat. I no volia tenir un lligam contractual ni tenir un lligam que em pogués no ser clar a prendre les meves decisions. Al voltant del mes d'octubre, a la tardor, a principi de desembre, vaig comunicar al president i al director esportiu, aquí presents, que veia que el final de la meva etapa era ja molt present, però aleshores tenim el problema que jo no podia comunicar-ho ni públicament als jugadors, perquè el pal de paller, en aquest cas, sempre en un equip és una mica l'entrenador, de poder aglutinar, de fer-lo seguir, no podia dir-los-hi, perquè si no tot hagués sigut un enrenou. Es comunica ara, prenc la decisió ara, que ja havia pres doncs, fa força, força temps, perquè evidentment les dues competicions importants que teníem hem quedat fora, i era el moment perquè així el club pugui amb tota tranquil·litat poder decidir el que ha de decidir. Aquesta és la raó per la qual ha sigut tot tan llarg i tot tan... que ha sigut una incomoditat per mi meva i que no volia, evidentment, generar aquesta sensació, insisteixo, per una probablement equivocació per no allargar més el contracte i evitar totes aquestes coses que han sigut molt, molt incòmodes. La raó és molt simple, són 4 anys, el temps ho desgasta tot i jo m'he desgastat. M'he buidat i necessito omplir-me. Aquesta és la raó fonamental per la qual vaig comunicar el mes de... devia ser setembre, octubre, tant el president com el director esportiu, de que la meva etapa com a entrenador del Barça s'estava acabant. Crec sincerament que la pròxima persona que ocupi el meu lloc donarà unes coses que jo ja no puc donar, no perquè no tingui capacitat o no la tingui o deixi de tenir-la, bàsicament, doncs perquè per estar aquí assegut davant de cada dia, durant cada 3 dies d'un partit, hem portat 4 anys i n'hem reposat molt poc, l'exigència ha sigut molt i molt, molt alta, l'entrenador necessita estar fort, necessita tenir aquella vida, aquella passió, aquella energia tan necessària per contagiar tantíssimes coses, sobretot els teus jugadors, perquè puguin cada partit demostrar que tenen la capacitat per seguir gaudint, disfrutant. I jo l'he de recuperar. I això només ho recupera reposant, descansant, veure-ho des d'allunyar-me, perquè crec que haguéssim pres mal. Igual no l'haguéssim pres mal, però tinc aquesta percepció que haguéssim pres mal, tant els meus jugadors com jo. I l'estima que tinc amb ells és massa, massa potent, massa gran, massa forta. Hem viscut masses coses junts com per ara, només per una qüestió de ser-hi, tingués el risc de que trontollés, i això no m'ho perdonaria mai. Sé d'on me'n vaig, sé que és el meu lloc possible, el meu lloc privilegiat, però crec que faig el que em pertoca. Satisfet de, més enllà dels resultats del com ho hem fet, que és el que em queda, i agrair-los sobretot públicament, com ha fet amb els meus jugadors, la part principal, el que ha donat sentit a tot el meu procés durant tots aquests anys. He tingut el gran privilegi d'entrenar-los des del primer a l'últim jugador, els que hi són avui, els que han sigut en els anteriors 3 anys, el que m'han arribat a fer gaudir d'aquest ofici, d'aquesta feina, que he intentat fer-la amb la màxima passió. Però agrair-los això, agrair-los
que hi ha hagut milions de jugades i milions de partits imaginats que ells els han fet realitat. No sabeu el plaer que significa per un entrenador imaginar un partit, imaginar accions, imaginar que farem això, i que ells dia rere dia, durant tants i tants anys, els han fet possible. I això no hi ha preu més valuós que aquest, que és el que m'enduc. Me'n vaig això, recuperar. Fa uns probablement 5 anys, torno a citar el meu estimat Avellus Murtra, em va trucar un dia a 11:45, a 3:45 al migdia, dient-me que m'oferien el filial. I jo a casa meva donava sol, vots d'alegria, de genolls, dient que agafaria el filial i intentarien pujar-lo a segona B. Uns anys, una mica més tard, un any següent, em van proposar si em veia capaç d'assumir el primer equip. I aquella sensació d'alegria igual que l'any anterior, que em menjava el món, que tenia passió, desig de que serien capaços de tots. La raó és que he de recuperar això. De qui és responsable el temps? El desgast, el dia a dia, d'estar amb ells contínuament, amb vosaltres contínuament, que arriba un moment doncs, que clar que podia haver seguit, però no hagués seguit com un entrenador del Barça mereix ser. Em sembla que és tot el que volia dir. Agrair-vos la paciència. Ha sigut bastant també pesat estar davant de vosaltres cada 3 dies, però és el que tocava. Però me'n vaig amb la sensació del deure ben fet, orgullós d'haver estat aquí, i això és un club d'una força, d'una vida, d'una potència imparable, de més un club més que centenari, que no tingueu por, perquè el que em succeirà està no capacitat, més capacitat per portar aquesta tasca, ho farà d'allò més bé, i ja no sé què m'enrotllo més. Crec que moltes gràcies a tots. Gràcies.